Ué, e que são compras? Som audífons, petits però molt útils, fent que la gent hi senti bé. Ah, sí? Som digitals, automàtics i molt fàcils d'utilitzar. A veure, ara, que si sou tan moderns, deveu ser molt quedats, vosaltres. De cap manera. Audiogram s'adapten a totes les necessitats. Bueno, i doncs ara sí que ja no hi ha excusa per no sentir-hi bé. Clar que no. Vos esperam a Reina Maria Cristina número 4, darrere la sala Augusta.